Mira, primer vam començar el Carles i jo. Carles i jo ens vam trobar en una escola, al Timbal, a Sarrià, i allà al cap de 2 dies volíem fer un grup de teatre ja, perquè quan estàs estudiant teatre tens ganes d'actuar. I volíem fer, ja vam parlar. I vam trobar un altre company que estava al Timbal i vam fer el tricicle després d'una actuació a Breda d'1 de novembre. Però aquest company volien fer un tipus de teatre amb més missatge i no tan còmic, i va durar poc temps, i aleshores coneixíem el Paco i el coneixia de l'Institut del Teatre i això, i es va apuntar, es va afegir al carro. El Paco és, per exemple, un gran gagman. Jo tinc una visió més global de les coses, potser de continguts més globals, i el Carles és un actor, segurament jo penso que és el més actor dels tres, i que és el que parlem d'una idea i ell que la plasma més ràpid com a actor. Però això no vol dir que cada un que només ens dediquem a això, vull dir, el Carles fa gags, jo faig gags, els tres parlem de coses globals i cada un fa d'actor també, no? 34 anys després tenim que ser amics, si no estaríem junts, no? I hi ha una prova, diguem, que som amics perquè ens continuem canviant els tres al mateix camerino. Hi ha més camerinos, però utilitzem el mateix camerino. Si no fóssim amics, cada un agafaria el seu. El que passa que també, potser els 10 primers anys, quan estàvem en una ciutat, ens anàvem a dinar o a sopar junts, o anàvem al cine junts, i ara, diguem, el desgast de 30 anys que fa que cada un tingui els seus amics, els seus cines i els seus restaurants, no? Doncs jo crec que és el respecte i la tolerància que tenim, no? I després que el secret és que ens ha anat bé. Si els matrimonis que fallen i que es divorcien és perquè no els hi va bé, si els hi va bé no es divorcien, no? Doncs nosaltres, com som un matrimoni a 3, que és una bona fórmula pels matrimonis, doncs tindré sempre un tercer allà a la recàmera, no dic a on, però... No ho sé, perquè no dormo amb ells. Sé jo que tinc un despertar fantàstic, desperto cantant, i això sí que ho sé. O sigui que segurament els altres dos tenen pitjor despertar, perquè jo sé que el tinc bo. Molts en tenim, bueno, jo, i coincidim bastant amb el Carles i el Paco, doncs des del cine còmic o el Keaton o el Charles Chaplin o l'Oliver Hardy, els Monty Python, l'Albert Vidal, que era un actor català boníssim, els comediants, els joglars, el Lubitsch, el Cary Grant, el Billy Wilder, molta gent, el Jaime Cansado, a Martes y 13. Cap com per copiar, com per agafar la línia seva, no? Sinó el món és un ventall i a vegades t'inspires amb pallassos que van pel carrer i que no saben que són pallassos. Thank you.